Hola i benvinguts. En aquest vídeo examinarem les bondats d'una plataforma online anomenada Mentimeter, que permet fer presentacions, quizzes, enquestes, on l'audiència, el nostre alumnat, pot participar en temps real i podem examinar els resultats i extreure conclusions. Per tal de veure aquesta plataforma de Mentimeter necessitarem registrar-nos o iniciar sessió. En aquest cas, iniciarem sessió amb Google i accedirem al panell principal. Si és la primera vegada que accediu, doncs us preguntaré si és per educació o els vostres objectius. Una vegada contestades aquestes preguntes, directament us emmarcarà a fer una nova presentació. En aquesta pantalla podrem veure els objectius o les opcions més populars que ofereix Mentimeter, una opció de crear noves presentacions, qüestionaris o consultes, un conjunt de les plantilles de presentació, qüestionaris o consultes que estem editant fa poc, una part molt important que és una formació online que Mentimeter ofereix directament i podem anar esbrinant cada coseta que vulguem aprendre i per últim un conjunt de plantilles que ja estan dissenyades per educació i les podem reaprofitar. Què ofereix Mentimeter? Mentimeter es va fer molt popular per al que veieu aquí, per al núvol de conceptes, que d'una forma molt fàcil es pot aconseguir. Si ho poso en mode presentació, podreu veure que el que s'ha fet és fer una pregunta als meus companys formadors i ells han fet 23 respostes i s'ha anat generant tot aquest conjunt de respostes. Jo, per exemple, si alguna com a docent no m'agradés, la podria eliminar. Veieu l'opció de poder-la eliminar i al final queda tot un conjunt de respostes que contra més es repeteixen, més gran es fan i es va conformant en temps real. Podeu veure que la votació està tancada i la podria tornar a obrir. Anem a veure com generar aquesta presentació i anem a explicar una miqueta com es treballa en Mentimeter. Tornem endarrere a la pàgina principal i seleccionem Nova presentació. Una vegada que seleccionem Nova presentació, ens demana un conjunt de templates que podem escollir, hi ha moltíssims, i jo, en aquesta situació, escolliré en blanc. La interfície de Mentimeter té tres parts principals, l'esquerra, on tindrem totes les nostres diapositives que anem afegint, la part central, on podrem veure com queda configurada cadascuna de les diapositives, la que està marcada en aquest cas, i la part dreta, on podrem accedir al contingut, al disseny o a la interactivitat de les diapositives que hi ha aquí. Anem a generar una diapositiva justament del tipus word cloud, aquell núvol de conceptes. Com podeu veure, quan accedim a New diapositiva, tenim diapositives del tipus pregunta, de tipus competició, de tipus contingut i unes que són més avançades. Anem a començar per les de word cloud. Com podeu veure, ell automàticament t'afegeix el word cloud, que posa que està esperant per les respostes i llavors s'activa el menú de la dreta. En contingut, nosaltres podem canviar el tipus que volem utilitzar, hi ha molts, d'acord? Deixem el word cloud i podem canviar la pregunta. Per exemple, què us sembla aquest vídeo? Podem posar una pregunta, la que nosaltres vulguem. Podem afegir una descripció més llarga i podem dir que cada participant pugui ficar fins un límit, si no recordo malament, de 10 respostes per participant. Posem que són 3. I podem habilitar que cada participant pugui enviar diverses vegades. En aquesta situació l'habilitarem. Podem afegir una imatge
una imatge i canviar la posició d'aquesta imatge. Afegir notes a la presentació i una vegada ja ho tenim així, ja tenim llesta la nostra presentació Mentimeter. Anem a veure si és veritat. Li donem a presentar i ja ho tenim aquí. Com podem fer per visualitzar o utilitzar aquest Mentimeter? Si us fixeu, a la part de sobre diu que els participants han d'anar a menti.com i utilitzar aquest codi. Ho puc copiar directament aquí en el link, obro una nova finestra i ara estic en la secció de votació. Fixeu-vos que apareix la mateixa pregunta, d'acord? I jo dic, puc millorar? O puc dir, és fàcil, i poso FUMAC. I envio les respostes. Fixeu-vos el que ha passat en temps real. Tinc les respostes d'aquestes 3 respostes i de la persona que ha participat. Si torno a votar i torno a posar FUMAC, català i, per exemple, competències digitals. Aquests nous conceptes apareixen aquí i el concepte repetit es torna a fer més gran. Com podeu veure, això pot continuar fins que jo decideixi que s'han acabat o que s'han d'interrompre les votacions. Si premem la tecla C, nosaltres tanquem les votacions i com a docents podem esborrar el que vulguem com a docents. És a dir, per exemple, puc esborrar, és fàcil. I ell ho torna a endreçar. Llavors, al final, el docent té la capacitat de tenir un conjunt de paraules o conceptes claus editat. És fàcil, oi? Tornem a l'edició. Una vegada ho tenim editat, per exemple, podem canviar-li el nom, exemple FUMAC, i automàticament quedarà desat. Com ja els resultats, el que podem fer des d'aquesta finestra d'edició, podem veure els resultats, envio resultats, podem veure que un participant ha fet 2 votacions en una única presentació, i que tenim aquí, quants participants i l'escreenshot final, que jo vull que es vegi. Una vegada l'hagi editat i fins i tot el puc descarregar. Aquestes presentacions, la veritat és que si tornem aquí, les podem compartir en temps real mitjançant el link que tenim aquí. I utilitzant el share puc habilitar o no que es puguin accedir a la presentació i votar. Una invitació de link que amb això directament van a les votacions. Puc descarregar el QR i fins i tot puc modificar l'expiració. El màxim són 14 dies. A nivell d'editors hem de fer un upgrade per poder-ho utilitzar a nivell Pro i els results, d'acord? Doncs aquí també. Podem linkar que tots els participants puguin veure el seu resultat, però també és de pagament. I si volem que es vegin els resultats incrustats, per dir-ho d'aquesta manera, també tenim aquí un codi. I si no, podem veure i exportar resultats mitjançant aquesta aplicació que teniu aquí, que és la mateixa que ens porta els resultats. Llavors, nosaltres podem utilitzar això per fer presentacions dinàmiques d'una manera molt senzilleta i les podem editar i modificar. Anem a modificar-la. Anem a fer més canvis. Anem a veure més opcions, si us sembla bé. Fixeu-vos que si jo faig New Slide,
o nova presentació, puc escollir en qualsevol d'aquestes que hi ha. Anem a continuar amb les preguntetes. Anem a fer una pregunta multi-choice, que també, o multiopció. No? Quan durarà el vídeo? Quan durarà el vídeo? És una pregunta molt senzilleta. Nosaltres podem afegir, fins i tot podem carregar imatges. Estem en la pestanya de content i podem posar 5 minuts, 10 minuts, una hora, i podem afegir més opcions, 2 hores. Fixeu-vos que en temps real això va canviant els resultats. Podem dir que es mostri la pregunta correcta, si és que hi ha alguna. Podem habilitar que hi hagi selecció múltiple, podem afegir una imatge i podem fer altres configuracions. Això seria la pestanya de Content. Després, en la de disseny, podríem posar aquest disseny, o aquest, o aquest, o aquest. Fixeu-vos que és molt senzillet, és a dir, una imatge o una imatge en el fons, el que nosaltres vulguem. Podem posar que es vegi el percentatge, el text, i totes aquestes opcions són de pagament. Interactivitat, doncs el mateix, que es pugui votar o no, que surti la instrucció per accedir. Bàsicament és aquesta barra d'aquí. Si jo la deshabilito, fixeu-vos que desapareix. Puc habilitar el codi QR, si voleu, en totes les diapositives o només en aquesta. I si volem que els resultats es mostrin o no. I podem habilitar o no la interactivitat. La interactivitat és poder votar. Per exemple, m'ha agradat, no m'ha agradat, o el que vulgueu. Una vegada ja ho tenim, si anem una altra vegada a la presentació, ens apareix que no hi ha ningú. Una altra vegada. Anem una altra vegada a la votació i fixeu-vos, automàticament diu el presentador ha canviat de diapositiva, ves a la diapositiva. I jo vaig a la diapositiva, em apareix la pregunta, quan durarà el vídeo, jo poso 10 minuts, i ja està. I puc dir que m'enviï els resultats o que em registri o el que jo vulgui. Tornem. Torno a utilitzar el codi, torno a entrar aquí, perquè veieu que puc tornar a votar. Li dic 10 minuts també una altra vegada i li dic envia. Fixeu-vos, tornem aquí. Una persona ha votat 2 vegades i està al 100%. Com podeu veure, és una eina molt fàcil, molt versàtil, que ofereix moltes possibilitats i que l'únic que hem de saber és anar modificant aquestes preguntes i el comportament. Per últim, en la secció de settings puc modificar com funcionarà aquesta presentació. Si jo, com a professor, faré el canvi de les diferents diapositives, jo us recomano quan estigueu a classe, o que l'audiència podrà anar canviant i navegant per les diapositives. Això us recomano quan ho compartiu i sigui una tasca més online o externa, en aquest cas. A partir d'aquí, podem seleccionar la llengua que es mostraran les instruccions. La veritat és que encara no funciona molt bé el canvi de la llengua, tant en la interfície com en aquesta selecció de llengua, però les instruccions són molt bàsiques. Això seria la secció de settings. I per últim, tota la meva presentació, en aquest cas, puc aplicar-li uns temes. Els temes que estan marcats, com podeu veure aquí. Puc seleccionar el True Blue i me l'aplica a tots, o puc utilitzar el Greenhouse i com podeu veure, m'ho aplica i em canvia els colors de forma automàtica, o puc utilitzar el Blood and Gold. Com podeu veure. Llavors, els temes, si hem de crear un de nou personalitzat, és de pagament, heu d'utilitzar
algun dels plans de pagament, però tots aquests són força bons i força correctes, per la seva visualització. Com podeu veure, la gestió d'aquestes presentacions és fàcil i molt efectiva. Aquí tindria la nova que he creat, l'antiga, i si accedeixo en la meva zona privada, en les meves presentacions, veuré que tinc l'anterior, el nou que he creat, l'exemple del núvol de conceptes, que és el que ja tenia creat, el nou que he fet per a aquest vídeo, i puc generar nous directoris, puc canviar les presentacions dintre d'aquest directori i puc fer i manegar totes les meves presentacions. Puc veure els resultats, puc presentar-la, puc invitar a editar, això també és una opció de pagament, puc accedir a la seva compartició d'una forma molt fàcil i directa, puc duplicar-ho, puc eliminar. Com podeu veure, els menús són bastant fàcils d'utilitzar. Jo us encoratjo molt en que comenceu a utilitzar Mentimeter perquè és una eina molt ràpida, que en 2 minuts tens una enquesta i pots fer que els teus alumnes o alumnat o audiència, com li vulgueu dir, pugui participar i tenir el seu feedback en temps real. Això és tot. Fins la propera.